Molt bon dia. Benvingudes i benvinguts a la presentació de la convocatòria de subvencions a entitats sense finalitat de lucre de l'àrea de sostenibilitat social, cicle de vida i comunitat de l'any 2024. La sessió d'avui constarà de tres parts. Una primera salutació institucional per part de les diputades de l'àrea. Seguidament, la coordinadora de l'àrea ens farà un breu resum dels programes en què s'estructura la convocatòria i, seguidament, ens resaltarà les principals novetats de la convocatòria d'enguany. Finalment, passarem a un torn obert de preguntes i, en relació a aquest torn de preguntes, us vull fer algunes observacions. Abans de tot, dir-vos que la sessió d'avui té habilitada la traducció simultània en llengua de signes i també la subtitulació. Així que podeu activar el menú de baix de les vostres pantalles, on diu Interpretació, podeu habilitar aquestes dues possibilitats en cas que ho necessiteu. En relació al torn de preguntes, com us deia, el torn de preguntes s'acabarà just en el moment en què comenci el torn de resolució d'aquestes preguntes. Per plantejar-nos les preguntes, com ho haureu vist, teniu la càmera i els micròfons desactivats. Això ho fem per raons de seguretat i d'ordre de la sessió d'avui. I aleshores, per participar en el torn de preguntes, el que haureu de fer és fer-ho a través del xat. Per participar en el xat, el que us demanem és que us identifiqueu primer amb el nom de l'entitat de qual formeu part o bé representeu. Un cop us hagueu identificat amb el nom de l'entitat, dintre del mateix missatge ens formuleu la pregunta i també, seguidament, en cas de que no sigui l'adreça amb la que us heu, en la que heu entrat a la sessió d'avui, l'adreça a la qual vulgueu que ens adrecem per resoldre-la, ens heu d'especificar l'adreça a la qual vulgueu que ens, a la qual voleu que ens adrecem per donar-vos resposta en cas de que no ho puguem fer durant la sessió d'avui. En tot cas, intentarem resoldre totes les preguntes que ens plantegeu. Això sí, us diem que les preguntes que resoldrem són aquelles que siguin de caràcter general, que siguin d'interès de totes les entitats que esteu avui connectades a la sessió que estem duent a terme. El que no farem serà respondre a preguntes específiques sobre els projectes particulars que vulgueu presentar a la convocatòria. Això ho haurem de fer a títol individual amb cadascuna de vosaltres. Ja us diem, a través del xat ens indiqueu l'adreça en particular a la qual vulgueu que us donem resposta i us donarem resposta. També dir-vos que en cas que vulgueu fer una pregunta específica sobre el projecte que vosaltres voleu presentar a la convocatòria, us animem a fer-ho a través de les bústies que tot just ara us posaran al xat de la sessió. Aquestes bústies són les bústies que habilitem perquè en cas que tingueu qualsevol dubte o consulta específica sobre la tramitació de la sol·licitud, us hi pugueu adreçar. També sobre la naturalesa o l'àmbit en el qual pot tenir cabuda la vostra sol·licitud. D'acord? Dit això, intentarem donar resposta a totes les preguntes generals que ens plantegeu a través del xat i ho farem a la part final de la sessió, tal com us he indicat. Ho repeteixo, us demanem que identifiqueu l'entitat a la qual representeu o formeu part, que ens plantegeu la pregunta i que ens indiqueu l'adreça a la qual ens hauríem d'adreçar si no la poguéssim respondre en el directe d'avui. Dit això, doncs, donarem pas a la sessió, a l'inici de la sessió d'avui. Ho farem, com us deia al principi, amb una breu salutació institucional de les nostres diputades i començarem amb la diputada presidenta de l'àrea de Sostenibilitat Social, Cicle de Vida i Comunitat, la senyora Alba Barnosell Ortuño. Bon dia, diputada. Bon dia, benvinguts i benvingudes a la presentació de la convocatòria d'ajuts per a les entitats del tercer sector social que treballeu sobretot a la província de Barcelona. Amb aquesta convocatòria, la primera de la nova àrea de sostenibilitat social, cicle de vida i comunitat, volem reforçar la nostra col·laboració amb tots vosaltres, amb el sector social. Una aliança que per nosaltres és essencial entre entitats i institucions, essencial per fer realitat una societat més justa, equitativa i inclusiva. Vull aprofitar per posar la feina feta pel tercer sector, posar-la en valor. Sou pilars fonamentals per la transformació dels nostres municipis, de societats més cohesionades i solidàries. Amb la vostra dedicació i coneixement de la realitat de tots els territoris, hem avançat en la promoció dels drets socials i també de les persones, sobretot, més vulnerables. Cadascuna de vosaltres treballeu en municipis i territoris diferents de la província de Barcelona i és per això que creiem essencial mantenir el nostre suport a totes vosaltres, a les entitats del tercer sector, també d'acord amb els diferents municipis. Un suport que orientem a quatre àmbits d'actuació estratègica. Són els següents: els drets bàsics i les persones en situació de vulnerabilitat i risc social, la convivència i la diversitat
i les cures en la comunitat i el cicle de vida, dos àmbits capdals per a la nostra àrea. La diputada Filo Cañete us en parlarà tot seguit. Avui us presentarem aquests ajuts, uns ajuts que han de ser una eina a les vostres mans per oferir una millor atenció a tota la ciutadania, per transformar també els nostres municipis i el nostre territori cap a una societat millor. Avui tot l'equip de l'àrea us n'explicarà els detalls. Moltes gràcies a tots i a totes. Moltes gràcies, diputada, per les teves paraules que ens permeten emmarcar la convocatòria que avui presentem i els quatre programes que la configuren. I tal com ens deia la diputada Barnosell, ara tot seguit la diputada Cañete, la senyora Filo Cañete, que és diputada de Cures i Cicle de Vida, ens aterrarà una miqueta més aquests dos programes que conté la convocatòria. Bon dia, diputada Cañete. Bon dia a tots i a totes. Agafo el fil del que us traslladava la presidenta de l'àrea, l'Alba Barnosell, i, com no pot ser d'una altra manera, doncs, ens sumo, per suposat, doncs, el seu reconeixement a tota la vostra tasca que com a entitats arrelades al territori i que tant ha servit i serveix doncs, per desplegar de manera conjunta totes les polítiques socials que, entre tots plegats, ajudem a transformar la realitat dels municipis. Ja us deia la presidenta de l'àrea que amb la convocatòria de subvencions d'enguany, 2024, us volem oferir un suport per a la promoció del benestar, l'atenció a la vulnerabilitat de totes les etapes de la vida. Precisament doncs, en aquesta nova configuració de l'àrea, que ha estat nomenada diputada delegada de cicle de vida i cures, ressalto precisament aquest fet, perquè veureu, en totes les nostres línies d'actuació, el que hem volgut sobretot subratllar és aquesta transcendència de la mirada de cicle de vida. I, evidentment, fixar-nos en el que seria aquesta forma específica amb una mirada al que és la infància, l'adolescència, la joventut i la gent gran. I en aquest sentit, bueno, no podem dir d'una altra manera, no? Som al vostre costat per tirar endavant tots aquests projectes per construir comunitats que, sobretot, tinguin en compte la participació, la veu, aquest reconeixement i els drets en aquesta mirada, en totes les etapes de la vida. I reconeixent precisament aquesta singularitat. No només a les etapes de la vida, sinó també tenint present doncs, aquestes transicions en aquestes etapes que considerem que són vitals. Des de l'àrea també treballem perquè les cures siguin un dret i puguem dotar-nos de municipis i comunitats cuidadores. Refermem, per tant, el nostre compromís per enfortir les cures en la comunitat i comptem, com reitero, doncs, amb vosaltres per continuar avançant per aquest camí cap a una societat més corresponsable i que, sobretot, posi a les persones i el seu benestar al centre. I per assolir aquests objectius, doncs, el que farem és donar impuls a tots aquells projectes que acompanyin precisament aquesta línia, a les persones vulnerables, a les seves famílies. Creiem que és imprescindible poder oferir-los doncs, suport, assessorament i reconeixement, així també com a mesures de conciliació que incideixin de manera positiva i de manera favorable doncs, en el seu dia a dia. I això el que fa és incloure accions que posen el focus a les persones amb la línia i amb la vessant, sobretot, de dependència, discapacitat i també amb problemes de salut mental. Amb aquesta nova convocatòria, que és el que avui ens ocupa, el que volem ser és al vostre costat, motor de canvi per assolir una societat més inclusiva i més cohesionada. I el que nosaltres volem és, sobretot i especialment, sumar esforços i segurament que ho podrem aconseguir. Per tant, com deia la presidenta de l'àrea, esperem que la sessió d'avui us sigui d'utilitat per conceptualitzar doncs, els diferents programes que integren aquesta convocatòria de subvenció que dirigim cap a vosaltres i bueno, si teniu algun dubte o alguna qüestió que vulgueu comentar, doncs, que puguem comentar tots plegats. Així que moltes gràcies a tot i a totes i que bueno, sigui de profit tota la feina que fem conjuntament. Moltes gràcies, diputada, per les teves paraules que ens permeten doncs, ubicar la importància del paper de les entitats en l'impuls de les polítiques de cures, de la mà del paper també de la nostra àrea.
i de les accions també amb aquesta mirada de cicle de vida que aquest mandat han agafat aquesta centralitat en les nostres polítiques de l'àrea. Moltes gràcies. Abans de donar pas a la següent part de la sessió, aprofito per dir-vos que veig que s'ha connectat bastants persones més, que, us repeteixo, teniu habilitats, la possibilitat d'habilitar la subtitulació i la llengua de signes. Ho fareu amb un botonet que teniu a la part inferior de la vostra pantalla, que posa interpretació. També dir-vos que teniu habilitat el chat per formular-nos preguntes. Recordar-vos que al final de la sessió d'avui tindrem un torn de resolució de les preguntes que ens plantegeu al chat durant la sessió, així que us animem a preguntar-nos tot allò que considereu oportú. Recordar-vos que les preguntes que resoldrem durant la sessió d'avui seran les preguntes de caràcter general, no aquelles específiques que responguin a casuístiques concretes dels projectes que vulgueu presentar. En aquest cas, us convidem a adreçar-vos a les bústies que us posaran al chat, que us han posat al chat fa una estona. Dit això, donarem pas doncs, a la següent part de la sessió. Com us deia, és una intervenció de la coordinadora de l'àrea, la senyora Estrella Argüelles, que en aquest cas ens farà un breu resum de les línies que inspiren aquests programes que ens han explicat les diputades i també ens presentarà les principals novetats de la convocatòria d'enguany. Per fer-ho, com us deia, comptem amb la coordinadora de l'àrea de Sostenibilitat Social, Cicle de Vida i Comunitat, la senyora Estrella Argüelles. Bona tarda, Estrella. Hola, bona tarda a tots i a totes. Moltes gràcies, diputades, per aquest emmarcament de la sessió d'avui i em sumo a l'agraïment que s'ha fet del paper del tercer sector en aquest camí comú cap a la societat cada vegada més inclusiva i més cohesionada. Aterraré ara aquesta convocatòria que presentem avui que ho faré i ho faré explicant-vos una mica com anirà la sessió d'avui, que serà una sessió curteta, però amb tota la informació que penso que és important que tingueu i que pugueu aprofitar per fer la vostra sol·licitud. La convocatòria d'enguany s'ha estructurat en quatre àmbits de treball. Aquests àmbits són els àmbits vinculats amb les estratègies i prioritats del mandat de l'àrea de sostenibilitat social, cicle de vida i comunitat, però són també eixos de treball que responen a les necessitats detectades als municipis i, per suposat, també amb les entitats amb les que hem anat parlant durant aquest temps. Començaré ara a explicar-vos aquests quatre àmbits i aquestes quatre propostes per tal que pugueu prendre nota i després, al final de la meva presentació, pugueu fer les preguntes que considereu oportunes. Ara us explicaré els quatre programes. En primer lloc, trobem el programa de cures en la comunitat, amb el que volem acompanyar el paper de les entitats en la corresponsabilitat social de les cures i en l'avanç cap al dret a la cura de les ciutats. Sabem que les entitats sou promotores de molts programes, d'espais, de cures amb les persones, sobretot pel que té a veure amb l'assistència i el suport mutu. Per tant, aquí podreu presentar projectes vinculats amb l'acompanyament de les persones cuidadores no professionals i familiars. I ho podeu fer en forma d'orientació, de formació, de suport emocional, de programes de respir, ja sigui al domicili o programes de lleure, o fins i tot programes per famílies d'acollida. També podreu presentar projectes que tinguin a veure amb programes vinculats amb les figures jurídiques de l'assistent, que abans dèiem tutor o tutora, i accions de sensibilització i de treball en l'entorn comunitari. Aquestes que posen en valor les cures des de la lògica més comunitària i amb actuacions de suport mutu. Després tenim el programa B, que és el programa que destinem a drets bàsics i persones en situació de vulnerabilitat o risc social. En aquest programa volem enfortir el paper de les xarxes de proximitat en la garantia de drets bàsics, incorporant tres àmbits d'actuació. El primer àmbit és el de subsistència material. Aquí sabeu que podeu entomar projectes que vinguin relacionats amb el dret a l'habitatge i l'energia, l'alimentació, les necessitats bàsiques. Tot allò que sumi i que són necessitats imprescindibles de cobrir per donar a les persones una vida digna. També projectes que ajudin a detectar millor aquestes situacions i, per suposat, projectes d'inserció i d'acompanyament laboral. En el segon àmbit de la línia B, tenim el que seria els projectes on posem al centre les persones amb discapacitat o trastorn mental. Aquí podeu encetar tots aquells projectes que treballin temes d'accessibilitat, d'autonomia, d'inclusió de la discapacitat o de la salut mental.
dret de, projectes de garanties de dret o projectes de recuperació de la salut mental, d'empoderament, d'inserció laboral o d'inserció social, així com projectes que vinguin a donar resposta a accions contra l'estigma, les activitats esportives, activitats culturals, de lleure o artístiques. També podeu demanar en aquesta mateixa línia tots els projectes que s'adrecin a actuacions amb infància i adolescència i persones grans en risc d'exclusió social. Aquí parlem de projectes que treballin la prevenció de les addiccions a les drogues o a temes de TIC, projectes socioeducatius inclusius, projectes de lluita, perdó, contra la pobresa infantil, activitats de lleure, acompanyament emocional, prevenció de la soledat no desitjada o prevenció dels maltractaments, tant sigui en la infància, en l'adolescència o en la gent gran. Després tenim el programa C, que és el programa que destinarem a cicles de vida. Amb aquest el que volem és impulsar accions adreçades a reconèixer els drets i les necessitats específiques de cada cicle de vida i, per tant, podreu presentar projectes de promoció de drets i de participació social, per una banda, per la infància i l'adolescència i, d'altra, per les persones grans i l'envelliment actiu. I, per últim, tenim l'àmbit D, l'àmbit de convivència i diversitat. En aquest àmbit volem impulsar projectes que donin resposta al gran repte de treballar la cohesió dins de la diversitat. Hi trobareu dos àmbits d'actuació. El primer, l'àmbit d'acollida, ciutadania intercultural i la lluita contra el racisme i la xenofòbia, on podreu presentar projectes que donin suport a processos d'acollida, promoure l'impuls i el reconeixement de la diversitat intercultural, acompanyar persones migrades en situació d'especial complexitat o lluitar contra el racisme i atendre les víctimes. O un segon bloc, un àmbit de convivència i dret a la ciutat on podreu presentar projectes que vagin vinculats a promoure la convivència en els espais comunitaris i de proximitat, la diversitat als barris, els usos dels espais públics, la memòria col·lectiva i tot allò que es doni dins d'aquest àmbit, no?, de convivència i dret a la ciutat. Bé, com podreu veure, en aquests quatre àmbits que us he presentat, no, aquest any la convocatòria no inclou l'àmbit d'igualtat i feminismes. Aquest àmbit tindrà una convocatòria pròpia mitjançant l'àrea d'igualtat i feminismes. Aquesta convocatòria sortirà en breu. Haureu d'estar atents a la pàgina web de la Diputació perquè sortirà en breu. Però el que sí us demanem és que esteu atents perquè tots els projectes que tinguin que veure amb igualtat i feminisme s'hauran de presentar aquesta convocatòria que us explico i no la que us he presentat avui, a data d'avui. Si us plau, esteu atents amb això per arribar a poder sol·licitar els vostres projectes amb igualtat i per no ficar cap projecte d'aquesta matèria en aquesta convocatòria que us presento jo avui i que s'obre la sol·licitud demà. Demà, 6 de març, podreu ja començar a presentar sol·licituds i finalitzarà l'11 d'abril. Per tant, recordeu que la de feminismes i la d'igualtat no entraran en aquesta convocatòria. Per aquest mateix motiu, la convocatòria d'enguany és de 2.350.000 euros, 300.000 euros menys que l'any passat, perquè aquests 300.000 euros han anat a parar a l'àmbit d'igualtat i feminismes. Per últim, dir-vos que trobareu tots els criteris d'otorgament a les nostres bases, que estan ja penjades i que ja podeu analitzar. Presteu molta atenció i valoreu molt bé el tema de la identificació de les necessitats, el pla de treball, la coherència dels objectius, la coordinació amb els ajuntaments de la província, el treball en xarxa o la perspectiva de gènere i interseccionalitat, així com les metodologies innovadores. Aquestes són els ítems que valorarem i que posarem en valor a l'hora d'otorgar els punts a les valoracions de projectes. Per tant, us convido a que reviseu en profunditat els criteris i empleneu les vostres sol·licituds tenint en compte aquestes baremacions que serà el que doni més o menys punts als vostres projectes. I finalment, vull animar-vos a fer-nos arribar les preguntes o els dubtes que tingueu
Ara, quan acabi la meva presentació i acabi la Mercè, la tècnica que parlarà darrere meu, la seva part de presentació, podreu fer preguntes que us contestarem des d'aquí, si no les que no arribem, us les contestarem un cop finalitzada la sessió. Vull també animar-vos a seguir impulsant projectes de valor transformadors i imprescindibles per al benestar i la garantia de drets de les persones que viuen a la demarcació de Barcelona. I vull agrair-vos especialment que confieu en el sistema de subvencions que té desenvolupat la Diputació per poder desenvolupar els vostres projectes. Moltes gràcies a tots i a totes i espero que en breu ens puguem veure personalment. Bona feina. Moltes gràcies, Estrella, per la teva intervenció i sobretot per destacar-nos aquesta novetat que segurament és la més important d'aquest any, que és la descentralització de la convocatòria de suport a projectes de l'àmbit de la igualtat, que, com us deia la coordinadora, doncs, es vehicularà a través d'una convocatòria específica que properament us comunicarem pels canals habituals. Anem ara cap a l'última part de la sessió d'avui, la de la resolució de dubtes. Com us he dit al principi de la sessió, quan s'acabi la meva intervenció d'ara, tancarem el que és el recull de preguntes de la sessió d'avui que resoldrem en directe. Per tant, us convido a que si en teniu i no l'heu plantejat encara, la formuleu ara. D'acord? Recordar-vos que donarem resposta als dubtes generals, que els dubtes específics dels projectes que ens pugueu plantejar els resoldrem a posteriori i us convidem a plantejar les preguntes que són més específiques dels projectes particulars que voleu presentar a les bústies que us han posat al xat fa una estona. I, dit això, us faré un repàs molt breu de qüestions que creiem que són importants, que tingueu presents. La primera de totes és el període de sol·licituds, que ja us deia l'Estrella fa un moment, s'obre demà mateix, 6 de març, inclòs, i es tanca, es finalitza l'11 d'abril, també inclòs. Per tant, us convidem a que a partir de demà pugueu començar a entrar aquestes propostes de projectes. Dir-vos també que per presentar les sol·licituds, ja ho sabeu, però per si un cas algú no ho sap, s'ha de fer a través de la seu electrònica de la Diputació de Barcelona. No es poden presentar sol·licituds en paper. Recordar-vos també que només podeu presentar una sol·licitud, només us podeu presentar a un sol programa i només es pot presentar una sola sol·licitud. Em sembla que és una de les preguntes que es recollia al xat fa un moment, la plantejava la Rebeca Alcaraz, només es pot presentar una sol·licitud. D'acord? I per últim, recordar-vos que no són finançables les actuacions o actes puntuals com exposicions, congressos, jornades, festes, publicacions, premis, estudis o investigacions, que els projectes de rehabilitació o condicionament d'habitatges de persones tutelades tampoc són objecte d'aquesta convocatòria i que tampoc seran estimats aquells projectes que siguin contraris als protocols o xarxes als quals està adherida la Diputació de Barcelona, així també com a les seves mocions o declaracions. Recordar-vos també que no es consideren despeses subvencionables ni les dietes ni la manutenció, tampoc l'adquisició de béns materials i equipaments inventariables i que l'IVA no serà subvencionable quan el beneficiari pugui repercutir-lo. D'acord? Dit això, ara sí, donaríem pas al torn de preguntes. Un segonet, que m'informen que... D'acord, passarem directament als dubtes de caràcter jurídic perquè sembla ser que són els únics que s'han recollit durant la sessió d'avui. Els atendrà el cap de l'oficina de suport intern, i és el David Balbé, és el responsable dels dubtes de caràcter més jurídic. Bon dia, David. Bona tarda, més aviat. Hola, bona tarda. Doncs, endavant, David. Endavant, sí. Doncs una mica ampliant el dubte que ha dit la Mercè sobre que només es pot presentar un sol projecte, és cert, només es pot presentar un sol projecte per entitat i el segon que es presenti és el que serà desestimat per l'òrgan instructor. És a dir, si una entitat en 3-2, el segon quedaria desestimat. Vale? Això és important que ho sapigueu. També després s'ha preguntat una pregunta bastant curiosa, bueno, curiosa, no es pregunta sovint, que què passa si dues entitats treballen en un mateix projecte i volen presentar un projecte conjunt. Doncs en aquest cas el que s'hauria de fer és que cada entitat hauria de presentar una sol·licitud per la part del projecte que finançarà. No es poden presentar, no es poden fer UTEs d'entitats, així com amb l'empresa privada sí que es pot. Llavors, cada entitat s'haurà de repartir l'activitat i haurà de presentar un projecte per cada
per la part que pensen executar cada un d'ells. Només pot haver un NIF per beneficiari. Val? En quant... també és... Bueno, abans de passar a aquesta altra pregunta, explicaré una mica les novetats d'enguany respecte a el que és la sol·licitud, al moment de la sol·licitud. La sol·licitud enguany la formaran quatre documents, perquè la majoria de les declaracions responsables que sempre havien d'adjuntar les entitats havien de presentar declaracions responsables conforme compleixen amb el contingut de la llei de subvencions, conforme estan al corrent de les obligacions tributàries i de la seguretat social. Tot això ja no s'ha d'adjuntar com a document en part, a part, sinó que forma part del formulari. Forma part del formulari de sol·licitud. Aquell que trobareu a la seu electrònica, apartat tràmits de ciutadania, entitats i empreses, subvencions i àrea de sostenibilitat social, cicle de vida i comunitat. Aquestes declaracions responsables, l'únic que us demanem que us fixeu molt en aquells projectes en els que hi ha relació amb menors, heu de fer una declaració responsable de que disposeu de certificats legalment de que acrediteu que no teniu, que no esteu sota sentència ferma o condemnats per delictes de tipus de menors, no? Llavors, aquí és important que aneu en compte de marcar la casella que correspon, perquè si no, després hi ha molts requeriments d'esmena en aquest sentit. Val? Una altra cosa que us vull subratllar en quant a la sol·licitud són aquells documents en els quals no us farem requeriment d'esmena. Hi ha alguns... Si la sol·licitud no és conforme, us fem un requeriment d'esmena amb el qual teniu temps, teniu 10 dies per subsanar. Però hi ha alguns casos en què no es fa. Si la memòria del projecte no es presenta, no hi ha esmena i automàticament el projecte quedaria descartat. Això és important. Després, també tingueu en compte que si heu demanat bestreta, es concedeix una bestreta al 70% del projecte si es presenta un balanç i una sol·licitud. La sol·licitud de la bestreta i el balanç. Si no es presenta, el projecte, evidentment, no quedarà desestimat, però no s'us concediria aquesta bestreta. Simplement recordar-vos això. ¿Vale? Més coses que s'han preguntat. Quin és el pressupost màxim d'un projecte? No hi ha un pressupost màxim d'un projecte. O sigui, vosaltres heu de valorar què costa la vostra activitat, què costa el vostre projecte, i fer la sol·licitud. Aviam, no per més que se sol·liciti, s'obtindrà més subvenció. Això ha de quedar molt clar, eh? S'obté la subvenció en funció de la valoració tècnica de tots els ítems que es valoren tècnicament. El muntant, el que es demana, l'únic que fa de tope és de la subvenció que nosaltres podem concedir, que és un màxim d'un 50%. Per exemple, un exemple, si es demanés 100, per exemple, el topall que la Diputació pot donar és 50. Però això no vol dir que el projecte obtingui més subvenció perquè ha demanat 100, perquè potser només obté, segons els punts que obté, se li dona 40. D'acord? Si pensem que després s'ha de justificar la totalitat del projecte. Si demanem un projecte que no... Perquè pensem que si demanem més diners, obtindrem més diners i després no està pensat fer tota aquella activitat, després no podreu justificar. I això serà un problema per vosaltres. ¿Vale? No hi ha un pressupost màxim, però ha de ser el més ajustat a la realitat possible. Quin és el percentatge que es financia? Ja ho he dit, un 50% del cost del projecte. ¿Vale? Diu, una mateixa entitat pot presentar un projecte a aquesta convocatòria i un altre projecte a la convocatòria que heu comentat d'igualtat? Sí, sí.
Totalment. No hi ha cap problema. Pot presentar a les convocatòries que vulgui. Hi ha un pressupost màxim per projecte? No, és el que he dit abans. Val? El model de sol·licitud es penjarà demà. Posteriorment es tramitarà online. És així? Sí, ja estarà disponible demà online, a la seu electrònica, com he dit abans. A l'apartat tràmits de la ciutadania, entitats i empreses, heu de buscar subvencions i veureu que hi ha les de l'àrea de la sostenibilitat social, cicle de vida i comunitat. David, t'estan Sí. preguntant, ara comencen a fer-te preguntes sobre coses que has explicat ara mateix, a les quals has donat resposta, d'acord? Vale. Són aquestes preguntes que veuràs a l'Excel, que utilitzem per repartir-les. Són les tres últimes que tens. A l'Excel són preguntes sobre coses que acabes d'explicar i que demanen que aclareixis una miqueta més, d'acord? Si vols, te les puc llegir jo mateixa. No, no, ja les estic, Sí, ja les tens, estic eh? veient. Sí, Vale. sí, sí, sí. El document de recolzament de l'Ajuntament, en què consisteix? Bé, és un faig constar que ha de signar l'Ajuntament conforme presta suport al projecte. Aquest document sí que s'ha d'adjuntar a la sol·licitud. És un document a part que s'ha d'adjuntar a la sol·licitud. No és com les declaracions responsables, que ja aniran dintre del formulari. Diu, el document adjuntant la sol·licitud de bestretes és el balanç comptable de l'entitat o el pressupost del projecte? No, és un balanç comptable de l'entitat. No cal que sigui un balanç complicadíssim i audit, que provingui d'auditors, però sí que ha de ser el balanç. De fet, això ha de demostrar una mica que l'entitat es troba amb dificultats de liquidesa i per això demana l'avançament dels diners abans de justificar. Aquest és l'objectiu d'aquest balanç. Després hi ha una altra pregunta. No, ja està. Molt bé, No David. sé, no sé. Doncs moltes gràcies per les respostes que ens has facilitat, que han aclarit molt els dubtes que ens plantejaven les diferents entitats. Queden algunes preguntes per resoldre. Són poques, són molt específiques. En aquest cas, el Jaume Massip ens preguntava, la Patrícia també. Us demanem al xat, sisplau, que ens digueu a quina adreça voleu que us donem resposta a aquests dubtes que són més específics. D'acord? Hi ha hagut una pregunta sobre la convocatòria d'igualtat a la qual el David ja ha donat resposta. Han preguntat si es podia presentar un projecte aquí i un projecte a la convocatòria d'igualtat. El David ja us ha donat resposta, us ha dit que sí, però el que és important que tingueu present és que aquest projecte ha de respondre als quatre programes que recull la nostra convocatòria de subvencions. L'objectiu principal del projecte ha de correspondre amb les línies dels programes que es recullen en aquesta convocatòria. Això és important, si no, seran desestimades perquè no corresponen amb la convocatòria. D'acord? Dir-vos també, ens preguntàveu si la sessió seria gravada. Sí, és gravada i la penjarem a la web properament, en els propers 2, 3, 4 dies. La tindreu disponible a la web que us han anat facilitant al xat i que crec que en un momentet us tornaran a facilitar l'adreça. En aquesta mateixa adreça també hi teniu les bústies a les quals us podreu adreçar si us sorgeixen més dubtes al llarg dels propers dies. Dit això, repeteixo el que us ha dit la coordinadora, us animem a presentar-vos, que presenteu les vostres propostes a la convocatòria i per fer-ho us animem a que reviseu les bases, a que reviseu el detall que recullen les bases i les condicions que plantegen. També us recordo que teniu a vostra disposició la web que us posaran ara al xat, on es recull tota la informació, també links a aquesta sol·licitud a la qual es referia el David, i teniu allà tota la informació molt ben explicada i segurament hi trobareu resposta a moltes de les vostres preguntes perquè també hi ha un recull de preguntes freqüents. Dit això, donaríem per tancada la sessió d'avui. Us agraïm molt la vostra assistència i esperem que hagi estat útil per totes i tots vosaltres. Moltes gràcies a totes i a tots.